El PSOE, que ha obert avui la ronda de contactes amb la presidenta del Parlament d'Andalusia, renuncia a presentar Susana Díaz a la investidura i liderarà l'oposició. Todas, absolutamente todas las decisiones que se tomen en el Parlamento de Andalucía van a estar marcadas por la extrema derecha, por el partido Vox. Els populars que assumiran la presidència de la Junta, en Juanma Moreno al capdavant, es congratulen de la nova etapa que es viurà a Andalusia amb el nou govern i neguen pactes ocults durant les negociacions. De pacto oculto nada, todo está muy transparente, lo conocen todos ustedes y lo conocen todos los andaluces. Juan Marín, de Ciutadans, que assumirà la vicepresidència, insisteix que el govern és entre el seu partit i el PP. Nega una conselleria de família tal com els populars han pactat amb Vox. Es Ciudadano que le plantea al Partido Popular una conselleria de políticas sociales, igualdad, conciliación y familias. Lo que no hay es una conselleria de familias independiente. Respecte a aquesta polèmica sobre els pactes, el líder de Ciutadans, Albert Rivera, ha dit avui que l'acord entre PP i Vox es paper mullat, una afirmació que el partit d'extrema dreta ha negat. Al senyor Rivera lo que le decimos es que los acuerdos se van a llevar adelante. Avui a la tarda continuarà la ronda de contactes amb Vox i Adelante Andalucía.